l'any 2013, el Departament de Cultura de l'Ajuntament de Vila-real va crear el Memorial Democràtic. Un projecte global, pioner a la província de Castelló, que tenia com a objectiu la recuperació, la commemoració i el foment de la memòria democràtica durant el període que s'inicia la Segona República i finalitza amb la Transició Democràtica. Prenent com a influència la Llei de Memòria Històrica de 2007, les 5 edicions consecutives del Memorial Democràtic han contribuït a conèixer i a mantenir la memòria històrica de Vila-real com a patrimoni col·lectiu. Un testimoni de la resistència i la lluita pels drets i les llibertats democràtiques. Amb la base d'un important treball de documentació, les distintes edicions del Memorial Democràtic han trobat la manera de difondre mitjançant les ciències socials i les arts, la cultura de la pau, de la convivència i la tolerància, la presa de consciència per part de la ciutadania i especialment dels més joves, del que va suposar el més trist període de la nostra història contemporània per a que no es torni a repetir mai més.